En realitat, t'haig de dir que sóc més perico que abans, eh? Perquè en realitat jo sóc perico per la família, per el meu cunyat, que s'ha posat allà darrere perquè no vol sortir, però és del gol sud, és dels xungos. Ui, dels brigades, ui. No, no és brigades, però sempre ha volgut ser, però es posa a tribuna. I aleshores, pel meu cunyat i la meva germana, que són socis, i clar, com jo ara porto un ronyó de la meva germana, doncs una mica socis sí que soc. Porto una part no sé si un 5% o un 10%, però porto l'espanyol al ronyó, que no tothom pot dir el mateix. Eh? Molt fort. Molt bé, un fort aplaudiment per la seva germana. Bravo. Un ronyó blanc i blau, eh? Ja que... no al cor ni tonteries, no, al ronyó. Sí, és veritat. No sé si a Vidal pot dir això, eh? No. Hòstia.